Doncs hola, bona tarda, Sònia. Fem una valoració força positiva d'aquest ple i portàvem uns temes, creiem que importants, que són prorrogar la qualificació de zona turística de Roda de Berà, amb el que implica pels horaris comercials. També un tema instrumental com és la rectificació de l'inventari municipal, que són actualitzacions, coses que s'han d'anar actualitzant. És un inventari municipal, evidentment, com tothom sap, com una casa, un inventari, qualsevol és una cosa viva, s'ha d'anar actualitzant. Finalment han fet l'aprovació definitiva de l'ordenança de convivència ciutadana, en el sentit de que hem resolt una sèrie d'al·legacions ciutadanes. Ha estat bé que la ciutadania ens exposi la seva opinió al respecte. Hem fet un filtre tècnic, primer hi ha hagut un informe tècnic i amb la comissió corresponent vam valorar aquestes aportacions i finalment no han estat incorporades, però el fet de que hi hagin aquestes aportacions és un fet important. També hem tingut l'aprovació de les bases reguladores de les subvencions als autònoms i a les petites i mitjanes empreses de Roda de Berà per fer front a l'impacte econòmic del Covid. Aquest també és una línia d'ajuts que ens agradaria que tingués una acollida important, perquè pensem que tots aquells que han patit unes situacions d'estrès, de càrrega econòmica amb aquesta crisi del Covid, puguin veure una mica alleugerit aquest patiment. També hem aprovat una incorporació a la xarxa de monitorització de la presència del aquest en les aigües residuals. Bé, és una mesura d'estar a l'aguait, un control de vigilància més, en aquest cas sobre les aigües. En acabat, també hem acordat i tornar a demanar, perquè és una cosa que anem fent sovint, és una sol·licitud que anem fet sovint, la de l'1,5% cultural per l'adequació del que seria l'edifici de Cal Guibernau. L'1,5 cultural és una subvenció que es gaudeix. Si s'aprova és una subvenció important i, com tots saben, Cal Guibernau és un edifici que requereix d'aquest tipus d'inversions, d'un cert valor, i per tant hem acordat per unanimitat demanar aquesta subvenció. I bé, crec que no hi havia més, hi havia un punt d'urgència, però bé, coses instrumentals. Bé, ja t'he dit, satisfets. Buenas noches, rodenses y rodencas. Espero que si veis este vídeo y me veis hablando, estéis todos bien y que la salud os acompañe, sobre todo. Hemos tenido un pleno hoy en el cual, en principio, había una serie de puntos en los cuales todos han votado a favor, excepto uno, en el cual hemos sido totalmente críticos. Que encima de meternos por urgencia el punto, lo hemos votado en contra, primero porque no se puede utilizar los métodos, aunque sean legales, sean métodos que estén dentro de la normativa. No quiere decir que porque se pueda hacer, tengamos que hacerlo. Hay unos procedimientos que se deben seguir y con el fin de garantizar la transparencia de la entidad municipal. En todo caso, este punto del que estoy hablando es el tema de la extrajudicialización de una serie de facturas, ¿vale? Que por falta de partidas dentro del presupuesto no se ha podido presupuestar anteriormente y estas facturas han tenido que realizar por este método para que los industriales pudieran cobrar estas facturas que presentaron en tiempo y forma. Principalmente, no queremos decir, estamos hablando de una partida de casi 129.000 euros. Es dinero. Antiguamente serían unas 21 millones de pesetas, diciendo que son facturas del mes de diciembre. Creemos que es una mala gestión. Es una mala gestión, una falta de previsión por parte del equipo de gobierno, el que tengamos que siempre que estar aprobando este tipo de facturas con carácter extrajudicial. No creemos que son formas. El equipo de gobierno
de TRIA está siempre utilizando este tipo de métodos para poder incorporando facturas que se podrían haber previsto o presupuestado anteriormente. Respecto a los anteriores más puntos que hemos tenido, destacar las mociones del SARS o las mociones del 1,5 presentada por Calvi Bernau por parte del Partido Popular de Roda de Bará, del Partido Popular de Roda de Bará, indicar que estas son mociones que hemos votado a favor. Si bien estas mociones, una por extemporánea, por decirlo de alguna manera, y esperemos que sea extemporánea, que es el tema del control de trazabilidad de la presencia dentro de las aguas fecales de la presencia del virus, sea cada vez menos necesario esta detección. Y segunda, el tema del 1,5 para el proyecto de Calvi Bernau y tener una biblioteca propia sin tener que tener alquilada sería más que necesario para este ayuntamiento y para los rodenses y las rodencas. Si bien creemos que es un poquito como un brindis al sol, debido a que la petición del 1,5 tendría que ir acompañado de un proyecto ejecutivo de este proyecto, por decirlo de alguna manera. E incluso ya el equipo de gobierno nos han dicho que han tenido que hacer una serie de cosas y no hay proyecto ejecutivo. Por consiguiente, no quiero extenderme más y no quiero molestaros más ni estar dándoos más la murga. Entendemos que las formas que están utilizando el equipo de gobierno, si bien están dentro de la legalidad, no hay que decir lo contrario, no son formas adecuadas para garantizar la transparencia en la gestión. Intentaremos que cada vez los métodos utilizados sean, mediante esta denuncia, sean menos frecuentes por el equipo de gobierno y por nuestra parte. Si no es así, seguiremos denunciándolo. Espero que estéis todos bien, vuelvo a retirar y con esto me despido. Buenas noches. Hola, bon vespre a tots, veïnes de Roda de Barà. Avui destacarem 2 punts importants del ple. Bàsicament, primer, l'aprovació, el nostre vot a favor de l'ampliació de les bases de les subvencions perquè arribin les bases de subvencions que ja es van fer l'any passat pel tema de la Covid-19. Llavors, enguany s'han ampliat aquestes bases, ha hagut una gran feina per part dels equips tècnics de l'Ajuntament i l'hem aprovat, com no pot ser d'una altra manera, per unanimitat, perquè el màxim de diners possible arribin al màxim de comerciants, empresaris, autònoms del nostre municipi. El que sí hem demanat que es faci divulgació màxima, que se n'enterin tots, tot aquest col·lectiu de comerciants, empresaris i autònoms al nostre municipi perquè s'hi puguin afegir, puguin demanar aquesta subvenció. També hem votat a favor i ha sortit aprovat per unanimitat el destinar una partida pressupostària per l'any que ve per a la rehabilitació de l'edifici de Calvi Bernau. Com bé tots sabeu, és un immoble de bé cultural local i, a part de demanar que sigui un bé nacional, s'ha demanat que de l'estudi d'un concurs d'idees que es va fer fa un temps, que va sortir un guanyador, doncs es passi una partida pressupostària per poder arreglar aquest immoble que tenim al nostre municipi, que té la seva història, i que seria interessant convertir part de les seves instal·lacions en la biblioteca municipal, traslladar allà la biblioteca municipal. L'únic que han hagut altres mocions, però podríem destacar que al final nosaltres ens hem abstingut, i vull argumentar el per què, ens hem abstingut en el tema de destinar 129.000 euros a pagar factures de l'any passat, algunes factures a professionals del nostre municipi i de fora, evidentment, factures que feien més d'un any que estaven, no sabem on, serveis tècnics de l'Ajuntament o alguna safata de sortida o d'entrada. El fet és que hi ha comerciants i empresaris que feia més d'un any que no cobraven les factures. Per aquest motiu no podíem votar en contra. Evidentment no podem votar en contra que els nostres
que els professionals que treballen per l'Ajuntament no cobrin. Evidentment, això no ho ha fet ningú. Però tampoc podríem votar a favor perquè no es pot presentar amb caràcter d'urgència 129 factures que, evidentment, l'oposició tenim el dret i l'obligació de mirar-nos i veure i constatar, i si hi ha algun dubte, poder parlar amb el regidor d'Hisenda o amb el senyor alcalde o amb qui correspongui a què pertanyen realment aquelles, o concretament aquelles factures. Per tant, l'argumentació del nostre vot d'abstenció ha sigut aquest. No volem que els nostres professionals que treballen pel municipi deixin de cobrar, però el que no pot ser és treballar-ho d'aquesta manera. Per tant, creiem que hi ha una previsió de l'equip de govern brutal en quant als temes econòmics. I això és el que destacaríem. Donar-vos les gràcies per seguir-nos, per estar atents als plens de l'Ajuntament i ja sabeu on em podeu trobar. Gràcies i bon vespre. Molt bé, avui hem tingut el ple ordinari del mes de maig, on hi ha hagut diversos punts, però jo vull destacar 2 punts. El punt número 2, on parlàvem de la pròrroga de la qualificació com a zona turística de Roda de Berà a efectes d'horaris comercials. Crec que era un punt molt important, perquè el que pretén aquest punt és prorrogar un contracte que tenim amb la Generalitat envers els horaris dels comerços a Roda. Hem de recordar que som un punt turístic, som un municipi turístic i, per tant, això va molt bé per la promoció i la reactivació econòmica del nostre municipi i més amb els temps que corren. I el punt número 5, l'aprovació de les bases reguladores de les subvencions autònoms i pimes de Roda de Berà per fer front a l'impacte econòmic causat per la Covid-19 segon estat d'alarma. Això ja ho vam aprovar l'any passat, durant l'estat d'alarma, que és unes bases per poder ajudar les pimes i autònoms i comerciants de Roda de Berà. I amb aquesta justament s'ha ampliat una mica més perquè puguem arribar a més comerciants, pimes i autònoms de Roda de Berà, que crec que és molt necessari. I després una pregunta que vaig fer amb el darrer ple, que me l'han contestat avui, que és una pregunta que la gent s'està fent molt a les redes socials, és sobre el servei de platges que tindrem aquest any a Roda de Berà. I la contestació ha sigut que segurament serà, no, segur serà amb total normalitat. És a dir, tornarem a gaudir de dutxes i de policlins i de tots els serveis que hem tingut fins abans de l'estat d'alarma a les platges, que és una bona notícia. La resta de punts ja les parlarem quan tinguem el programa de política municipal, espero que properament. Moltes gràcies. Pues bueno, hoy hemos tenido un pleno en el cual yo lo primero que quisiera es agradecer a todos los grupos municipales, a todos, sin ningún tipo de excepción, porque en este pleno se han presentado 2 mociones. Las 2 que se han presentado han sido del Popular per Roda y las 2 han sido aprobadas por unanimidad, ¿sí? Por todos los grupos. Una de ellas hacía referencia al 1,5% cultural, es decir, Cal Gibernau, que en estos momentos está en la situación que está arquitectónicamente, quiero decir, en una situación de apuntalamiento del edificio y que no se puede derruir por una cuestión simple, ¿no? Porque está declarado de interés cultural local. Pues allí el ayuntamiento ya hizo las gestiones, incluso en un concurso de ideas, para hacer la biblioteca municipal. Pues lo que estamos pidiendo en esta moción es que, aparte de las ayudas que se puedan tener de la Generalitat o Diputación, es solicitar al Gobierno de España la subvención del 1,5% cultural del Ministerio de Fomento, porque con ello, de alguna manera, se facilitaría pues, tener una subvención muy importante para que se convirtiese en una realidad y no un edificio que tenemos ahí medio derruido en el casco antiguo de Roda. También la otra moción hacía razón a que la Agencia Catalana del Agua en su día puso en marcha conjuntamente con la Universidad de Barcelona una red de motorización de analítica para la presencia del SARS, del COVID en las aguas residuales. Es decir, que analizando las aguas residuales se puede predecir en aquel municipio si va a tener casos de COVID o no.
una medida preventiva. Tiene una red montada la Agencia Catalana del Agua en Cataluña que cubre un 80% de la población y que te permite en un municipio saber en un plazo de 72 horas si va a haber pues, algún caso de COVID. Nosotros lo que hemos hecho es que el municipio de Roda, concretamente, no está dentro de la red. Y no está dentro de la red porque la depuradora de aguas de Torredembarra, que es donde pertenece, no está conectada en esta red a nivel de Cataluña. Y lo que hemos solicitado es que el municipio de Roda y, consecuentemente, la depuradora de Torredembarra entren dentro de esta red con una web que existente en la cual cualquier ciudadano puede entrar, buscar un municipio y saber la situación del COVID. Algunos dirán, bueno, es que el COVID está pasando, no, el COVID continúa estando. Pero en un futuro podría ser para cuestiones de hepatitis o quién nos dice que no pueda venir, Dios no lo quiera, alguna epidemia más. Y estas son las dos mociones que hemos presentado, que han sido, vuelvo a decir, votadas a favor por todos los grupos municipales, a los cuales yo desde aquí les quiero agradecer esa colaboración, porque la verdad es que cuando tienes que trabajar por un municipio no hay colores políticos ni más ideología que el bienestar de los ciudadanos de Roda de Barà. Bona tarda. Hem tingut sessió plenària, la darrera d'aquest mes. Hem tingut diversos punts, alguns d'ells importants, com són el tema de les subvencions per a autònoms, però començaré per l'ordre cronològic. Primer hem portat la pròrroga de la zona turística, que vam entrar com a punt urgent, degut a, si no perdíem la qualitat de zona turística i això era un gran problema per al sector comercial de Roda de Barà. Va entrar i s'ha votat a favor. Després, com bé comentat, hi havia el punt de les subvencions, les bases noves per subvencions per a autònoms i pimes, en la que agraïm a l'equip de govern i a secretaria que ens hagin deixat ser partícips i ficar el nostre granet de sorra perquè més autònoms i més pimes es puguin adherir a aquest ajut, canviant el tema dels requisits generals, com poden ser el rendiment net, que abans es mirava per facturació comparativa del darrer any, i pensem que serà més realista i que més autònoms i més pimes es podran adherir a aquest ajut. Després hi havia la proposta del Partit Popular de sol·licitar l'1,5% cultural pel CAG Hivernau. Nosaltres hem estat a favor, vam portar propostes que no només l'1,5 cultural, sinó que també es demanessin els ajuts de la Diputació de Tarragona i la Generalitat, totes les que facin falta, per reactivar el projecte de CAG Hivernau i que torni a ser un referent del nostre municipi. Posteriorment hi havia una altra moció del grup de populars també en el tema de la qualitat de l'aigua dels SARS del Covid per adherir-nos a l'estudi, a la monitorització de l'aigua, per veure si els estudis que fan a la monitorització de l'aigua, per veure el virus i quina quantitat pot haver, i no només amb el SARS, sinó en possibles virus i pandèmies. I aquests són els punts més importants. Agrair l'esforç a tots en aquest temps i bona tarda.